El pas a nivell ha estat un punt negre de Sant Feliu al llarg de la seva història com un focus de tragèdies. Les reivindicacions de la ciutadania per tal d'assolir la pacificació d'aquest àmbit ara tindran resposta. El soterrament donarà pas a la reformulació completa de l'espai alliberat per les vies del tren i a la dels seus espais adjacents, com és el cas del Parc Nadal o la finca Pins d'Or. Sempre mantenint la memòria històrica d'aquests espais icònics de la ciutat a través de la seva integració en el nou pla urbanístic. En l'àmbit C ens centrarem en l'espai que actualment ocupa la via entre el passeig del Comte de Vilardaga, on actualment es troba el pas a nivell, i l'actual estació de tren. En l'àmbit d'edificacions, Rambla Major preveu actuacions al barri de Roses Castellvell, més concretament a la finca de Pins d'Or. El projecte Rambla Major preveu un nou edifici d'habitatges. Aquest serà de mitjana alçada i es trobarà paral·lel al carrer de Roses. La seva planta baixa tindrà ús comercial i d'equipament. Delimitant amb la nova avinguda, aquesta proposta preveu un nou front comercial i d'equipament, sota les dues cases unifamiliars catalogades de la finca Pins d'Or. Rambla Major proposa la rehabilitació de les cases unifamiliars històriques de la finca Pins d'Or i es destinaran a l'ús d'equipament. Pel que fa a les actuacions en l'àmbit d'espai públic en aquest tram de la nova avinguda central, Rambla Major preveu un pas de circulació restringit. Es preveu un espai d'ús cívic en aquest tram, incorporant arbres, preveient zones d'ombra i habilitant zones enjardinades i de passeig. Pel que fa a la connexió d'ambdós costats de la via, es contempla la continuïtat al mateix nivell entre el carrer de Roses i la plaça de l'estació. En referència al Parc Nadal, Rambla Major preveu la transformació en l'espai, obrint-lo a la nova avinguda. En el cas de Rambla Major, proposa dues rampes enjardinades que connecten la finca de Pins d'Or amb el Parc Nadal, situades a costat i costat de les dues cases històriques. El projecte Rambla Major proposa la circulació de bicicletes pel costat muntanya. Es preveu la pacificació de l'avinguda del Comte de Vilardaga, tot mantenint un únic pas de vehicles. Recordem que la comparativa d'aquest projecte d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre el projecte Rambla Major, exposant de forma neutral les aportacions en termes d'edificació i espai públic.